literalment el que se refereix al mite de Plató són a les pantalles, tio. Tipo, què reflexa la realitat, saps? Em recordes que Plató explicava que les ombres es veien reflectades a la paret i que allò feia una falsa realitat? Sí. Ens passa el mateix amb les pantalles i de veritat em fa por cara al futur. Mira, tío, yo hace cosa de 3 meses o así estaba pensando en algo bastante parecido a eso. Y es que un día yo estaba viendo TikToks durante como 3 horas seguidas y claro, paré a pensar, dije, esto no es real, esto es una representación de la realidad, ¿sabes? Entonces dije, claro, o sea, ahora que mencionas esto del mito, tiene sentido. Y es que lo que estoy yo viendo era como lo que ven en el mito de las sombras proyectadas en la pared. Y el fuego que proyecta esas sombras en nuestro caso sería las redes, ¿no? Entonces es como que vivimos en esta cueva tecnológica encerrados. 100% d'acord, bro. De fet, em fa molta por el que els espera a les generacions següents. I mira que només tinc 19 anys, saps? Sí, tio. Bueno, i fins aquí el programa d'avui. Us deixem un tema de Polo Joe des d'aquí, la ràdio comunitària de Mas Anglès. Vengo escuchando el programa, ¿eh? ¿Sí? Sí, me ha gustado, está guapo. Gracias, tío. Nada, ¿me toca a mí? Dale. Venga. Vamos. Voy volando hacia Saturno, sumergido en mi mundo, yendo solo sin rumbo. Voy volando hacia Saturno, sumergido en mi mundo, yendo solo sin rumbo. Ven conmigo, suéltate. That is not true. I gave Kroll and Glover my permission to use it in Scotland. I know that I should have protected the idea better, promoted myself, but I did not see it as a viable path. I did what I had to do. You have to understand. Sí? Bon dia, soc Judit Cervelló de l'Ajuntament de Reus. Disculpa que et molesti. M'han facilitat el teu telèfon des de la ràdio del Mas Anglès. Ets Rian, no? Sí, soy yo. Encantada, Ian. Et truco per fer-vos una proposta a tu i al teu company Joel. Ens interessa molt començar a divulgar el projecte de Reus Energia i ens agrada
Vale, vale. Mira, te pongo el altavoz que estoy con el Joel. D'acord, sí. Hola. Hola, Joel, encantada. Com li deia a l'Iyad, hem contactat amb vosaltres perquè ens agradaria que col·laboréssiu en la campanya del projecte Reus Energia. El coneixeu? Sí. Sí. Doncs us volem encarregar la campanya dirigida als joves de la ciutat per divulgar el projecte. Ens encanta com porteu la xarxa del vostre programa. Enhorabona. I ens agradaria molt que féssiu aquesta feina. Merci. Us sembla si ens reunim un matí de la setmana que ve i plantegem tranquil·lament el tema? Us aniria bé trobar-nos, per exemple, dimarts vinent cap a les 11 a l'Ajuntament? Sí. Doncs, veniu directament al segon pis i ja em trobareu. Un plaer, nois. Encantada i fins dimarts. Vale, adéu. De puta mare! Ja tenim feina! Vale, pero no sabemos nada de Reus Energia. És verdad, hauríem d'investigar abans. Vamos. Tío, aquí no hay nada. Mejor buscamos por internet y ya está. Vale. A veure què trobem. A ver, Reus Energia és la Comissió Estatal i Promotora Elèctrica Pública Municipal de l'Ajuntament de Reus. La nostra missió és la transició energètica dels equipaments públics municipals cap a un model energètic sostenible basat en la producció d'energia renovable i l'autoconsum. Treballem per impulsar l'energia neta, optimitzar el consum i reduir les emissions contaminants. Está guay, ¿no? A ver, pon ese vídeo. Sí, ese. A ver. La transició energètica reclama decisions valentes. A Reus, hem creat una comercialitzadora pública d'electricitat. Reus Energia. Un projecte que ara engega, subministrant energia a l'Ajuntament i als seus ens. Energia renovable de quilòmetre zero. Un projecte que treballa per l'estalvi i eficiència energètica. Un projecte sostenible. Reus Energia. Fem llum. Bueno. Está guay. Sí, pero molaría saber algo. Bueno, tío, tú tranqui. Ya lo veremos en la reunión del martes. Això espero. Vale. Va de locos, buscarà el xip i tot. Vale, tío. Nos vemos. Oh my god, what's happening here? Ei, Brody, acaba de passar un tio amb unes pintes estranyes, flow del segle XIX, saps? Es gran això, Ya ves, de verdad es que mola mucho, me encanta la estructura. ¿No te has visto? Todo.
Epa, no aneu vosaltres dos. Estem citats amb Núria Sicart, de Reus Energia. Ah, vostès són els de la ràdio? Sí. Que acompanyeu-me. Hola, són els nois que estàveu esperant, el senyor Cabré i el senyor Gerard. Bon dia. Perfecte, gràcies. Hola, nois, com esteu? Bé, molt bé. Asseieu. Així ja podem començar. Perfecte. Com ja us va comentar la Judit per telèfon, ens agradaria que ens portéssiu la nostra campanya per divulgar el projecte de Reus Energia. Ens agrada moltíssim com porteu les xarxes i he pensat que vosaltres ho podríeu fer genial. Merci. Reus Energia és un projecte que actua des de l'administració pública com palanca per impulsar la transició energètica. És un projecte per cobrir les necessitats municipals. Què vull dir amb això? Que necessitem generar l'energia que el propi municipi consumeix. M'agrada la idea. I quan ha de durar aquesta campanya? Quants vídeos voldreu? Espera. Teniu pressupost, oi? Està clar que és una feina remunerada. Valorem molt el vostre treball. Ens heu de fer un pressupost i definim molt bé, acotem molt bé entre tots la petició. No. Primer parlem del preu i després ja veurem. Calma. Doncs m'agradaria que parléssiu de la comunitat energètica del polígon Agroreus, explicar què és una comunitat, com funciona, qui en forma part. És un concepte nou que nosaltres volem que arribi a tota la població. Però què és una comunitat energètica? Perquè bé, jo vaig al gym, hi ha molta gent i molta energia, A veure. Les comunitats energètiques són un instrument clau per a impulsar la transició energètica en l'àmbit local, desenvolupant generació distribuïda i renovable en el territori, empoderant el ciutadà. Què? Tu estàs llegint? Sí, són mis apuntes. Ets un fricazo? I la comunitat energètica Agroreus com funciona? És una comunitat energètica industrial que està localitzada al polígon Agroreus, on participen empreses públiques i privades, que s'uneixen per la generació d'energia d'origen renovable i per la distribució del consum. Genial! I de tot això, què us agradaria que remarquéssim més al vídeo? Podem fer diversos vídeos explicant a la nostra manera què és Reus Energia i la seva importància. Què us sembla? Perfecte. Només cal que ens desenvolupeu cadascuna de les peces. Ens presenteu una idea i tots junts ho debatim. Perfecte, doncs quedem així. Genial, seguim en contacte, esperem la vostra trucada. Mare meva, bro. ¿Y ahora qué hacemos? Es que no hem res d'aquest rollo. Lo dices porque no estamos acostumbrados a este tipo de proyectos. Ya, bro, pero mira, no sé. Ya farem algo. Pero piensa, tío, es una gran oportunidad para nosotros. Se apure, parce. ¡Ah! Tío, ¿no has visto la farola? No he vist la farola. Els fanals. I'm doing all this for you. I believe it. This was a good thing for us. Oh, darling, maybe it's for the best to return to Britain. Nowadays, I feel more empowered to defend my inventions and knowledge there. Lives always give you true opportunities. This is the second one. Pues yo no he estado aquí en mi vida. ¿No? Pues mira que es un sitio interesante, ¿eh? Pues mira que es un sitio interesante. Venga, vamos. Tío, mira, he encontrado estas fotos de las farolas de la Plaza Prim. Las mismas que estas que mira tú. Cállate. Estas farolas, de hecho, fueron instaladas a finales del siglo XIX. Abans d'això, mira, són fotografies de quan majoritàriament la gent havia de viure una llum natural. Vamos, no quedava una altra. Ya ves. Tan guapes, eh? Guapísimas. Però bueno, va, ensenya'm lo teu. Mira esto, tío. Yo. Joder, están guapas. Mola, ¿eh? Estas farolas antes usaban aceite. Luego hicieron el cambio por el gas. O sigui, m'estàs dient que funcionaven, no, Oli? Per què les van canviar per al gas? Porque el gas era mucho más potente que el aceite. Bueno, vale, tío, pero seguro que feia millor olor.
No, de hecho porque no eran aceites esenciales, tío. O sea, el gas hacía olor. De hecho, cuando lo cambiaron, el gas hacía olor y les servía para encontrar fugas. Entenc, però, tio, en aquella època, més o menys, la tecnologia, doncs, bueno, estava millor. I a mi tot això de l'oli, no sé, me sona molt antic, tipo a l'època romana, saps? Bueno, pero hoy en día usamos la rueda, que es uno de los inventos más antiguos del mundo, ¿sabes? De hecho, con la llegada de la luz mediante el gas, las industrias aprovecharon para introducir los turnos nocturnos. ¿Sabes lo que decían? Decían, en plan, si puedes ver, puedes trabajar. ¿Sabes? I check her pretty face again. I shut my eyes, think back when softer words were better said in a better way. You burned the church down in my head. You make me sleep beneath the bed, hammer, wood and nails. Walls could speak and beds could yell. Brody, no avancem amb la campanya. No se'm ve cap idea, he perdut la inspiració. Tu tens alguna? ¿Qué va, tío? Pienso mucho en ello, pero no se me ocurre nada, tío. Tu. Has vist esto? De la nit al fanal, l'arribada de la llum al Reus del segle XIX. Tu, que és el 3 de juliol, que això és ja. Tenemos que ir. De una. A veure si trobem la llum. Walls could speak and beds could yell. All the wicked things they tell. The pillows would not soon forget the whispers and the screams. Your dirty little war, it's my dirty little dream. Bueno, doncs a veure si traiem alguna cosa de tot això. Sí, yo creo que sí. ¿Pero qué pasa, bro? Esto es para tomar nota, tío. A lo mejor nos dejamos algo. Bueno. Bon dia i benvinguts a aquesta conferència. Gràcies per la vostra presència i gràcies també al Centre de Lectura de Reus per la invitació. Soc Florentí Moyano, historiador, i avui faré una conferència sobre com i per què va arribar el gas a Reus. Reus era en el año 1854, cuando se crea la primera fábrica, la segunda ciudad catalana, tanto en la vertiente demográfica como económica. Y ahora viene el meollo de la conferencia. ¿Quién fue el encargado de implementar la fábrica que generaría este gas? Sir William Richards, un inglés. El acuerdo que hizo con Gas Reusense fue conseguir implementar la última vanguardia tecnológica e instalar paralelamente la fábrica mientras se instalaban las canalizaciones que llevaban el gas por toda la ciudad. Las obras duraron 8 años. Sí. Y todo el material necesario fue transportado Literalment està aquí, no? Mira. por el propio Richards. Él mismo cerró el acuerdo amb les con mateixes una pintes, cláusula bro. concreta. Que sí. Estic flipant, brother, estic flipant. Durante los primeros años de la fábrica. Los promotores de Gas Reusense fueron la burguesía de la ciudad, que tenía importantes contactos con la burguesía catalana, que ya por aquel entonces le llevaba 10 años de ventaja. La Sociedad Catalana para el Alumbrado de Gas de Barcelona. Fueron precisamente estos contactos los que facilitaron que el ingeniero inglés William Richards construyera la fábrica de gas de Reus en 1854 y permaneciera dirigiéndola hasta 1959. Con el tiempo, el principal mercado para la industria del gas derivó en el uso particular. Al menos sí, durante medio siglo, el gas fue el sistema de iluminación de los hogares,
hasta que llegaron las bombillas, como todos conocemos, ja por el 1900, más o menos. Bé, doncs, fins aquí ha arribat la conferència. Moltes gràcies a tothom per la vostra presència i bon dia. Sí, me gusta mucho, la verdad. Tomo muchos apuntes. ¿No? Aún no, espera. Ahora no podemos. García Palesa. Esperi. Un moment. Perdoneu, parleu en anglès? Sí. Necessito el vostre ajut. Em pots traduir? Sí. Digue-li que sé qui és, que l'estava esperant i que tinc una carta per ell. He says he knows who you are and he's been waiting for you and he has a letter for you. Sí, digue-li que no pateixi, que ha viatjat en el temps gràcies a un aparell que ell mateix va inventar l'any 1860 aquí a Reus. He says that you have traveled in time because of an experiment that took place in 1860 here in Reus. Va ser el seu amic i col·laborador Eduard Brinman Miró qui va traduir els documents del prototip i els va patentar. It was your trusted friend Eduardo Brinman Miró who translated your documents and gained the rights to them. Anys més tard, el meu rebesavi va trobar els documents originals i juntament amb un company van desenvolupar l'invent. Years later, his great-great-grandfather found the original documents and with the help of a colleague developed the invention. Sabien que William Richards havia tornat a Londres i van programar un viatge per ell al 2023. No desconec com ho van fer. No ha quedat res de tot allò, ni de l'invent ni dels documents. Però ara el tenim aquí. They knew that you had gone back to London, so they scheduled a time travel for 2023. He doesn't know how they did it, but now you're here. El meu avi em va donar una carta que havia de ser per a William Richards. Digue-li que vingui demà a l'arxiu i li donaré tot. He de marxar volant. Demà ens veiem a l'arxiu. Cuideu-lo. Vale. I check her pretty face again. I shut my eyes, think back when softer words were better said in a better way. You burned the church down in my head. You make me sleep beneath the bed, hammer, wood and nails. Walls could speak and beds could yell all the wicked things they tell. The pillows would not soon forget the whispers and the screams. Your dirty little war, it's my dirty little dream. The object of my misery, a banquet for a king. You burned the church down in my head. Bueno, es pronto aún. Parece que Florentino aún no ha llegado. Ya. Bueno, a ver qué hay por ahí. ¿Que tampoco nunca has estado aquí? No. Qué pringado. William, you can sit here. So, you come from the past, right? I guess. Well, your past is my present. Okay.
Watch this. My wife. This is your wife? Damn! Okay. Cool. Què? Us esteu fent col·legues o què? Bueno, és un hombre de poques palabras. Ei, nois, esteu aquí per al Florentino Moyano? Sí. Però us he deixat això. Ell no ha pogut venir, però us he deixat això per vosaltres, d'acord? D'acord, moltes gràcies. A vosaltres. Aquí, esto. ¿Ves? Y una carta. Ah, eso es para ti. Toma. I can't understand this. Això és el que ens va explicar el Florentino Moyano. Diu: apreciat senyor William Richards, és del seu merescut menester tenir coneixement del que li ha vingut succeït els darrers dies a la ciutat de Reus. Suposo que vostè ara voldrà tornar a casa seva. Simplement haurà de pujar a la Prioral de Sant Pere el 23 de setembre de 2023, amb aquest rellotge fanal amb el qual haurà de capturar els raigs de sol de l'equinoxi al voltant de les 10 del matí durant 10 segons. D'aquesta manera podrà tornar a Londres. Espero que hagi gaudit d'aquest viatge i reconèixer un futur millor. Look, it's missing a piece. A ver. Wait, can you show me the picture of your wife? Sure. La pieza la tiene ella, tío. La secretaria de Reus Energía. La que nos acompañó. La del pelo rosa. ¿Estás bien, bro? Sí, tío. Llevaba un collar con la pieza, me acuerdo perfectamente. Es muy extraño eso. Tendríamos que ir a buscarla porque hoy es día 22 y él tiene que ir a casa mañana. Pero el ayuntamiento está cerrado ahora. Bueno, no et preocupis. Demà matenem. Vale. L'últim cop que anàvem a veure va ser per aquí. Preguntamos a alguien. Hola, Ramon. Hola, bon dia. Perdona, estem buscant una noia amb el cabell rosa que ens va acompanyar al despatx l'altre dia? Ah, deu ser l'Elisabet. Segurament. Em sap greu, però ja no treballa aquí. Adéu. Adéu. ¿Y ahora qué fan? Bueno, a ver, tiene el pelo rosa. Es como un faro andante, no creo que sea difícil de encontrar. Ya, pero Reus es grande, tío. Ya. Bueno, damos una vuelta y ya les la vemos. Tu. Però ara què fem? Per on comencem? ¿Qué falta que hace? Mírala, ahí está. Tu, corre. Elizabeth, ¿Quién eres? do you not recognize me? Es que ahora mismo no llevo las gafas, no te veo. What? William, l'has trobat? Elizabeth, somos los Los de la radio, sí, me acuerdo de vosotros. Os vi en el ayuntamiento. Exacto, sí. Mira, es una larga historia, pero necesitamos la pieza que llevabas en el collar. ¿Y tu collar? ¿Esta pieza? Sí, esa. Esta pieza tiene 150 años y ha pasado por todas las mujeres de mi familia. Pertenecía a mi tatarabuela, Elizabeth Miró, la única mujer farolera que tuvo Reus.
Con esta pieza controlaba los relojes de farol de toda la ciudad. Ella terminó casándose con un ingeniero que implantó la fábrica de gas aquí en Reus. Claro, es él. Y ahora tenemos que mandarle de vuelta a su tiempo. Y solo nos quedan 5 minutos. Eli, és molt urgent. Has de deixar-nos la peça. Yo la pieza no se la dejo a nadie, pero si queréis os acompaño. Va, vamos, de una. Espera. Jo em quedo aquí. ¿Por qué? ¿Qué te pasa? T'invertic. Però agafeu això. Vamos, que no hay tiempo. Bueno, ¿y ahora qué? Fue un viajet, ¿no? Vale, pero ¿a dónde queréis ir? O mejor dicho, ¿a cuándo queréis ir? Yo quiero ir al futuro, al año 3333. Però què estàs dient? Anem al 2010, apostem per Espanya i ens traiem una pasta. No. Sí, home! No. Fuck.